I've been driving, I'm broken cold. Anem a jugar, els dissabtes sempre anem a jugar als patis de l'escola. Jo vaig començar a l'esplai, els patis anaven a prova. Ah, sí? Ostres! El meu primer any com a nen, amb 9 anys, jo feia l'esplai a prova. Llavors és quan va ser el cisma entre que la meitat dels monitors se'n van anar, que van agafar tot l'altre equip de monitors, i llavors vam passar a Sant Marí. Vam anar als patis de Sant Marí i després als locals. Tot el local, sí. Bueno, sí, jo crec que ho teníem com molt organitzat, no? Teníem l'entrada, que fèiem jocs oberts, que en qualsevol moment el nen podia entrar, posar-se a jugar... Joc de molla. Era el moment també d'estar tots junts. Exacte. Totes les armes estaven barrejades. Sí, tenia les parets tota l'estona. Perquè poguessin anar a fer gent. No, les parets. Barrejaven de fet els nens de les excursions. Les excursions sí que era... Home, sí, les excursions eren molt xules. Sempre tothom agonitzava, els nens agonitzaven. Hòstia, només l'estona caminant, és el tren fins a la casa i era... Les veies allà petites, que estava llunyet, que estava llunyet, no, que vinga, va, camina, però... Déu-n'hi-do, és veritat, hi havia vegades. Hi havia una que estava, especialment, que hi havia una carretera que estava molt lluny, que sempre ens cobria, a més a més. O sigui, vivíem en una societat molt reglada, evidentment durant la dictadura era molt més, però sempre hi ha un marc normatiu molt pesat, molt avorrit, molt... Això és el que torna. I que també l'esplai tant pels nens, per la il·lusió que els fa, que sigui un ambient totalment diferent del seu dia a dia, l'esplai de les colònies, com pels monitors quan trepares, o sigui, moltes vegades per a refritos, però si t'hi pares a pensar, no hi ha límits, o sigui, pots fer una activitat quan pots parlar d'una guerra de pintura, que deies, hòstia, però és que això, tio, però... O sigui, la primera persona que se li havia dit això, vull dir, és que et sents molt lliure, perquè pots... I en general, i qualsevol activitat que pensis, mira, se te'n va l'olla, et fica... Te pots quedar tio, no? Realment, clar, jo no em vull imaginar tenir l'esplai en la meva nen, perquè des que tinc consciència, anava a l'esplai. Llavors, més o menys el que ha anat formant per la nen fins ara mateix, que encara no l'he deixat, o sigui que no podia concebre de cap altra manera que no em fos d'un esplai. Llavors, més o menys, però és això. Suposo que el que més potser puc anar recordant i després és potser les persones amb les que he anat sempre, no? El meu grup, que érem molt poquets. Llavors cada any que és el que anàvem, bueno, com de colònies a colònies, anàvem creixent, anàvem veient coses noves i com hem arribat i com hem arribat a desenvolupar-nos i som els que som ara. Doncs, bueno, parla meva, des de casa. Clar, estàvem al col·legi però estava a camp d'activitat i recordo començar ja des de ben petit a l'esplai i de seguida vam com introduir el meu que cada dissabte a la tarda anàvem allà. I anàvem passant els anys i anàvem seguint, anàvem fent activitats diferents i noves, anàvem conegint a gent i aleshores era com la cultura de tenir tu, un grup de nens amb quals tenies relacions amb ells i amb els monitors i feies coses diferents als que feies la resta de dies. I era com en l'escomament, no?, el dia... màxim aquella setmana on tu podies jugar i estar amb gent que o bé estan o de diferent manera, no? I era com un àmbit que era teu, i era el teu àmbit. Llavors tinc molt bon record de monitors que a dia d'avui els tinc moltes coses i els agrairia moltes coses i tant de bo tingués un dia per quedar més i dir ei, gràcies per tot el que m'ha portat, gràcies a vosaltres sóc aquí i no, o sigui, ho diria ara i ara. I de veritat, perquè era un vincle molt bonic i era molt guai. Tu has dit que sóc aquí, però també sóc així i dic jo crec que... Nosaltres, almenys jo, de la manera en què sóc, o sigui, no ho hauria aconseguit si no hagués anat a les plaies, però és que no tinc que ser amb vosaltres, perquè vosaltres potser teníeu la relació de com fer, però jo vaig entrar sola com a... Som un serrat i no coneixia res de... Al principi vaig entrar ara farà 8 anys també, vaig entrar que feia primer d'estós. Jo no coneixia aquest esplai, vaig venir per contactes de ma germana, això, ella va entrar com a monitora i vaig entrar com a nen, no coneixia ningú. Jo em sentia molt sol, només coneixia ma germana i clar, és un altre món. Jo venia d'un altre esplai on les coses tampoc van anar molt bé, però et trobaves aquí com...
no sé, em vaig trobar molt a gust des del primer dia, no saps com. Totes les activitats, tot el que feies cada dia, anar cada dissabte a un lloc, no sé, ho trobo una experiència molt bona, que m'ha canviat moltíssim, encara que no us ho penseu, jo abans era una persona molt tímida, i gràcies a l'esplai, doncs, així sóc. No recordeu també quan no feien els panellets, aquells panellets horribles que feien amb patata bullida, que no era una cosa immenjable. És molt de pobre fer un panellet amb patata, tio. Sí, era molt dolent, molt dolent. Bueno, però és que ara depenent del percentatge de patata. No, era patata blau i color, era una cosa absolutament horrible. Jo recordo que no portava ni passava per allà i no portava ni alta, tio. No, exacte. Tenir contacte amb gent més gran, gent més petita, o sigui, d'una manera, és això, que som part d'una família amb diferents edats i diferents rols, que d'una manera som conèixer un nou ambient que alhora t'emporta milions de coses. Les persones grans com els monitors, com els xuriques en aquest cas, o els donanetes també, vull dir, aprens totes les etapes amb les que vius i amb els que comparteixes. Jo abans recordo que quan vam entrar vam ser el primer grup més nombrós que hi havia a l'esplai, perquè abans els grups eren de més o menys 6-7 nens, com a màxim t'arribaven a 8, ja era el grup més nombrós i amb més èxit de l'esplai. I clar, vam arribar a la nostra generació, que érem gairebé tots el Barrufet, amb un quart de prova i uns quants d'Institució Montserrat, vam arribar a formar un grup, què, 15? 12-15? Sí, però sí, al principi eren més grups. 10? Llavors vam venir tots de cop, i no queda cap al grup, i després d'anar com creixent a poc a poc, anaven, quan t'hem marxat amb alguns, anaven més, sí, al final, no sé, doncs, 17, 18... I abans, el grup d'Uranetes era un granetes típica sol que anàvem a marxar gent, perquè això era un grup de trompetits que no arribaven a poder realitzar activitats amb quatre nens, llavors eren planetes i ficar sopes tots junts. Hem de ser molts anys de camp que començaran a deixar una cosa, des de com a barres, que ens fan una mica. Sí. La forma en què tracteu els nanos, com parleu les coses, si passa un problema allí n'hi ha hagut i en cons, i sé que n'hi ha hagut, no se n'ha assabentat, si no l'he intentat, no se'l sap el pare, s'ha arreglat d'allà no sortir. Els nanos han après a conviure, a explicar i entendre que si està mal fet una sèrie d'històries. M'entens el que vull dir? El tracte és molt bon. D'aquest tracte, o sigui, se us nota que els nens us importen. Bueno, era un verb que és estimar, és a dir, jo crec que els monitors us estimem els nens. I això es nota, això es percep, això ho perceben ells, això ho percep els pares. I de fet, en el fons, un bon monitor és aquell que s'estima els nens, si no seria un bon monitor. I clar, a partir d'aquí tot flueix, no? És a dir, ells perceben això, ells ho noten, ells ho viuen, i això, bueno, ajuda a resoldre conflictes, a tirar endavant, a portar reptes, a tenir confiança en si mateixos, a millorar la seva autoestima, moltes coses. Els valors, pues, que ja han dit moltes coses, sí. No? Sí. Però a mi, una cosa que em faria molt feliç seria que les meves filles fossin monitores. Això, no sé, em faria, això em faria feliç, m'agradaria molt, perquè us veig a vosaltres, que, bueno, que estudieu, que molts estudieu, treballeu, i a més veniu a l'esplai i teniu aquestes ganes, no?, de transmetre i de participar i de fer pinya i de fer colla i penso que sou un exemple, no?, pels nens i per molt jovent. I a mi, bueno, sí, crec que això resumeix una mica, no?, perquè, bueno, podríem parlar, doncs, clar, que sí, l'amistat, la solidaritat, però, bueno, fer tot implícit, no? I a canvi el nen no ven la consciència de que aprenen res i no s'adona de tot el que aprenen els consells que té els 14, 16, 18 anys. I això, és el que per mi Ferran és que sé dos. No me rebento, la frase és molt bona. És molt bona, és del millor que es fa.
És una tarda concentrada. Has de venir a super concentrat. Què faràs en cada moment, sense perdre cap moment. Entres en un món que... Amb l'altre cinema, tant com a l'Oriol, és fantàstica, és espectacular i crec que ha anat fent com un creixement de magnificència al llarg dels últims anys, perquè jo recordo el primer any que vam posar com pel·lis molt rares. Però ja sí, es disfruta moltíssim, però ja sí, poses pel·lis conegudes i bones i tot, que és brutal i és una cosa que, en la meva opinió, ho hauria de seguir les pel·lis sempre. També com s'ho trobades, no? Els plecs, també, una cosa molt absurda, no? En altres espais, en altres agrupaments, no? Però també, no? Sí, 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 sí. Que hi ha altres nens i nenes, i joves, i adolescents, que també... ...conegeuen en altres espais i agrupaments. L'última trobada, que era aquella que es va fer aquí a l'Espai Industrial, el que sí que vaig observar, i això és molt bonic, observar, la bonhomia, el bon rotllo que hi havia entre tots els espais, entre els monitors i entre els nanos, entre tots els nanos. I una cosa molt curiosa, que gairebé tots els nanos coneixen uns altres. Coneixes, exacte, és pel barri. Aquell va a Mons, aquell va a Filoia. Que jo no conec la veritat dels crios del barri i la gent, per exemple, la gent vas amb ella pel carrer i és un cachondeo, que coneix a tot Déu, des de l'Empe fins al Vives, de tots els nens. Aquestes de l'Institut de Montserrat, aquestes d'aquí, aquestes d'allà, aquella no sé qui, aquella d'allà, tu la que es coneix de tant. Ai, papa, aquest és el Xinoia, aquest és del no sé què. Que això farà un barri... Sí, això fa xarxa, fa xarxa social i fa barri i fa poble. Doncs l'EIC va ser la Núria Esther, que la van enviar a l'Ajuntament. Aleshores ens van, com, diguéssim, citar uns quants espais i caos, en plan que tampoc sabíem molt bé en què anàvem a fer aquella reunió. Però aleshores, diguéssim que se'ns va oferir la possibilitat de fer com una espècie de... O sigui, se'ns va oferir sota per sobre la taula la possibilitat de fer alguna cosa conjuntament, que fins aleshores tampoc no era molt normal d'anar a fer una activitat conjunta amb un altre esplai. Sí que potser jo, quan era nena, havia fet alguna activitat conjunta, però no era normal que m'era de ser. I a partir d'aquí, doncs, la motivació dels fons monitors, que es van anar reunint i això, vam començar a fer sopars dels monitors, vam començar amb ells de monitors de diferents i després ja va sorgir a l'acampar Sants, que ens va costar uns quants anys que ens deixessin els permisos per acampar a l'espai industrial. Però bueno, en realitat això tampoc m'ho va dir, perquè no era gaire, perquè si ens haguéssim deixat a la primera, no ens haguéssim unit tant allà a poder fer l'acampar Sants. L'acampar Sants, des del meu punt de vista, ha canviat molt. Jo el recordo el primer any que vaig anar, que era el recordo molt diferent a com altres anys que després vaig anar, perquè el primer any, no sé, no em va impactar tant i després vaig tornar a anar anys més tard i va ser completament diferent i això és com... Jo crec que l'any passat té més efecte com més gran ets, que aleshores és més com quan et relaciones amb altres esplais, que és el que realment vol fomentar la Campa Sants i crec que és una activitat molt maca i que s'hauria de seguir fent perquè realment és important conèixer altra gent del barri perquè al cap i a la fi estan aquí al costat. Jo crec que any a any segur que han canviat moltes coses però que l'essència d'un espai, o sigui, és l'essència, és que les activitats de lleure poden canviar la pedagogia, la manera d'enfocar-ho, però les colònies sempre seran les colònies, el marxar i que es creï que hi ha un bo de l'estiu i tal, sempre estarà des del primer any. Fins d'aquí 50 anys més sempre estarà igual de guai i igual de motivador. I també la il·lusió, suposo, de dels equips de monitors amb els nens, amb el seu vincle i de fer les coses que les motiven en aquell moment, també cada any. Eres mi casa, porque mi paso se retrasa y a veces no sabe volver. Dime, mi niña, si tú eres mi espejo, porque a veces mi reflejo no se asoma, no se deja ver. Serán mis melodías que confirman mis heridas,